El dimoni va suplicar a Jesús que el deixés sortir i entrar uns xais que pasturaven a prop de la casa. Ell li ho va permetre. Aleshores, en sortir d'aquella persona, va entrar als xais i, des de dalt de la muntanya, el ramat sencer es va llançar pel precipici. Hola, Carles. Volies parlar, oi? Mossèn, existeix el diable? Sí, el diable existeix. Ara baixes un altre escaló i estàs en la foscor més absoluta. Estires la teva mà i palpant trobes el pany d'una porta. Jo no sóc la Martina i jo sóc el diable! Sóc aquí per ajudar-te, Martina. Bona nit, Carles.